l'escarola, el romesco fet nostre, el bacallà al punt, unes olivetes negres i una punteta de sal. No pot faltar una mica de sal i a l'avi li falta una mica de vinagre, si no, no en voldrà. Vaig a posar l'escarola de cara a muntar el xató. Preparem l'escarola, ben blanca i ben preciosa. Prepararem el bacallà, esmicolat per aquí sobre. Posarem les olives, les agafo amb la mà, així no ens relliscaran, i aquí posarem el romesco, que cadascú se l'anirà escampant al seu gust. Estic amanint una miqueta amb oli, però molt poquet, perquè com que hi ha molt d'oli amb el romesco, suficient. Ja està servit el xató. Bon profit!